Aquests són alguns dels missatges dels tallers de prevenció de drogodependències que tenen lloc als centres educatius d'Olot. Es presenta sota el títol Febre del divendres nit i forma part del programa de prevenció de drogodependències que té engegat el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, juntament amb altres serveis de la comarca. Durant unes hores i a través d'activitats com aquesta, s'insisteix als joves d'entre 12 i 16 anys dels riscos que comporta el consum de drogues. Sempre plantegem situacions que siguin molt pròximes. Per exemple, el que fem amb tercer d'ESO és una activitat sobre el cànnabis que planteja situacions molt properes al que ells viuran amb el cànnabis, doncs des de la publicitat que hi ha de la substància fins a quins són els efectes, amb qui, doncs, qui ofereix la substància, si és una droga il·legal, doncs, quines connotacions pot tenir, etc. En aquest cas, doncs, seria una situació de la forma de sortir més habitual, que està molt vinculada doncs, a l'alcohol, sobretot, i per això doncs, faig una introducció molt... molt centrada en la publicitat i en quina és la forma que ens estan venent de, com a oci nocturn. Aquests tallers són unes de les activitats que el Consorci d'Acció Social organitza pensant en els més joves. També s'inscriu en aquest mateix marc les accions que es porten a terme per festes d'altura. Tots aquests projectes es coordinen a la Comissió Comarcal de Prevenció de Drogodependències. Està formada per representants de diferents àmbits, com la salut, l'educació, les forces de seguretat, la salut pública, la joventut, els serveis d'atenció a les drogodependències i la Creu Roja. En cas, però, que les mesures de prevenció no siguin efectives i que es detecti un menor d'edat que té en possessió o consumeix substàncies estupefaents a la via pública, s'activa un programa d'intervenció psicoeducativa. L'han signat el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal d'Olot i ofereix als adolescents sancionats la possibilitat de seguir unes sessions que els permeti reflexionar sobre els riscos associats a aquest consum. Tots sabem que l'adolescència és una etapa de canvis, és una etapa d'experimentació, també és una etapa d'experimentació amb drogues, i per tant és un període important per treballar no només la prevenció del consum, sinó també poder evitar que aquest consum esdevingui problemàtic més endavant. La sanció, el fet de sancionar un menor que se'l troba consumint pel carrer, és un límit que evidentment s'ha de posar, però sabem que també no té cap sentit si no va acompanyat d'una reflexió i de tot un procés educatiu. Es dona la possibilitat que el menor pugui reconèixer l'actuació, és a dir, el que està fent, l'acció que està cometent. Dos, pugui percebre quins són els riscos que hi ha en el consum de substàncies estupefaents i, per tant, frenar en un moment molt delicat en què el jovent doncs, té aquestes ànsies d'experimentar en general i que es pugui donar compte de que és un camí que no és saludable. I aquest és l'objectiu, que el menor puguem, diguéssim, conscienciar el menor de que aquest camí no és el millor per a la seva salut. El Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, d'altra banda, té signat un conveni de col·laboració amb l'ACAS, l'Associació Comunitària Antisida de la Garrotxa, que permet articular de forma conjunta el programa d'atenció i prevenció de la sida a la comarca. 688 joves dels IES d'Olot han participat durant el 2008 dels tallers de prevenció de drogues organitzat pel Consorci d'Acció Social de la Garrotxa dins del programa de prevenció de drogodependències. El Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal d'Olot han signat un protocol d'actuació en drogodependències. Estableix que si un menor està en possessió o consumeix substàncies estupefaents a la via pública, pot deixar sense efecte la sanció corresponent si segueix unes sessions psicoeducatives sobre el risc de consumir aquestes substàncies. El Consorci d'Acció Social té un altre conveni amb l'ACAS, l'Associació Comunitària Antisida, que durant el 2008 ha treballat en diferents àmbits. L'àrea d'acolliment i atenció ha rebut 80 trucades i ha realitzat 34 assessoraments. En 30 casos s'ha donat atenció psicològica. Durant el 2008, en l'àmbit de la prevenció, s'han portat a terme xerrades per 250 alumnes. 219 joves han seguit un taller i 1.750 han estat atesos a la barraca Jasnit. Amb l'ACAS també s'actua de suport en centres penitenciaris i es disposa d'una àrea d'estudi.